Les 40 setmanes de la transformació de Hara. 24a setmana. Reconèixer, acceptar, investigar i nodrir. Hara va arribar a la sessió d'aquella setmana amb molta expectació. Les últimes setmanes havien estat intenses, reveladores, i començava a adonar-se de com l'atenció plena estava canviant la seva relació amb ella mateixa i amb els altres. A l'entrar a la sala va veure que Laia ja tenia preparada una presentació visual amb les lletres R, A, I, N, ben destacades, Rain. Va ocupar un seient a primera fila, endevinant que avui la mentora introduiria una nova eina. Avui parlarem d'una pràctica que ens pot ajudar a transformar les emocions difícils, va començar Laia. És una tècnica que anomenem Rain. Es tracta d'un acrònim que ens guia per reconèixer, acollir, investigar i nodrir qualsevol experiència complicada amb més presència i compassió. Hara va agafar el seu quadern i es va preparar per prendre notes. Laia va escriure les paraules a la pissarra. R, reconèixer. A, acceptar o acollir. I, investigar. N, nodrir. Rain és una manera d'abordar el dolor o el malestar emocional sense fugir-ne, va explicar Laia. Cada pas ens convida a estar presents amb el que sentim, sense intentar canviar-ho ni resistir-nos-hi. Hara es va sentir intrigada. Les últimes setmanes havia après a identificar l'autojudici i a respondre-hi amb compassió, però sovint encara lluitava amb la incomoditat de sentir-se exposada a les seves pròpies emocions. Hauria estat més fàcil distreure's, com sempre, però estava compromesa a aprofundir en aquestes sensacions. «Què significa exactament cadascun dels passos?», va preguntar amb franquesa. La mentora va somriure, agraïda per l'interès genuí de Hara. Comencem amb el primer pas. Reconèixer el que estàs experimentant. Això implica fer una pausa i simplement anomenar l'emoció o la sensació que està present. Per exemple, si et sents ansiosa, reconeixes: «Oh, això és ansietat». Això trenca la reacció automàtica. Hara va anotar al seu quadern. Reconèixer, parar i posar nom al que sents. Es va imaginar fent això la propera vegada que experimentés aquella sensació de frustració quan alguna cosa no sortís segons el previst. El següent pas és acceptar o acollir, va continuar Laia. És a dir, permetre't sentir el que està passant sense intentar eliminar-ho. La majoria de vegades volem empènyer el malestar fora de nosaltres, però això només augmenta la nostra resistència i el nostre patiment. Hara hi estava d'acord. Això li passava sovint quan alguna cosa la molestava. El seu primer impuls era fer alguna cosa ràpidament per dissipar el sentiment, ja fos trucant a un amic, preparant un viatge o inventant-se un nou projecte. Li resultava incòmode simplement quedar-se quiet amb la seva incomoditat. Va escriure: acceptar, acollir, dir sí a la sensació, encara que no m'agradi. I el tercer pas és investigar, però no com un detectiu, va dir Laia amb un somriure, sinó amb una actitud amable i curiosa. Ens podem preguntar: què hi ha sota aquesta emoció? Potser és un sentiment de soledat, de pèrdua, de por o de no ser suficient. Al investigar, et convides a explorar les arrels de l'experiència sense voler resoldre-ho tot. Aquesta part li va semblar una mica més difícil a Hara. Sentia que la investigació podia convertir-se en una sobreanàlisi que la portaria a embolicar-se encara més. Però Laia va aclarir: no es tracta de trobar respostes, sinó de notar el que hi ha a sota. Investigar és sentir amb tot el teu cos. És com una atenció plena encarnada, no pensar amb la ment. Finalment, Laia va parlar de l'últim pas: nodrir. Aquest pas consisteix a respondre a l'emoció o a la part de tu mateixa que està patint amb compassió. És com si fossis un amic, una amiga de confiança o un cuidador que es dirigeix a un nen, una nena espantada.
Què necessites en aquest moment? Potser necessites dir-te paraules amables, posar-te una mà al cor o simplement respirar amb més calma. Hara va tancar els ulls, intentant imaginar com seria aplicar tot això en una situació real. Va recordar una discussió recent amb la seva germana Amèlia. Hara s'havia sentit criticada i, en lloc de reconèixer la seva pròpia sensació de vulnerabilitat, s'havia posat a la defensiva, fent que la discussió s'escalfés encara més. Si hagués aplicat aquests 4 principis de la transformació conscient, el RAIN, hauria pogut reconèixer la seva vulnerabilitat, acceptar la sensació d'inseguretat, investigar què hi ha sota i, finalment, respondre amb tendresa en lloc d'atacar. Laia va demanar al grup de mentoria que tanqués els ulls i provés de practicar-ho en una situació recent. Hara va tornar al record de la discussió. Va visualitzar els passos un per un. Reconèixer. Això és inseguretat, va pensar. Acceptar o acollir. Va deixar-se sentir el cor encongit, sense intentar arreglar-ho. Investigar. Què hi havia sota aquella sensació? Un desig profund de ser acceptada i validada per la seva germana. Nodrir. Es va imaginar abraçant la seva pròpia ansietat, dient-li: «És normal voler ser compresa. No has fet res malament. Et veig i t'estimo». Quan va obrir els ulls, va sentir com si hagués fet les paus amb ella mateixa. Rain no havia esborrat el malestar, però li havia donat un espai de comprensió i calma, i això era tot el que necessitava per avançar amb més lleugeresa. Quan la mentora va concloure la sessió, Hara va sentir que havia pres una manera nova d'encarar els moments difícils. No es tractava de fugir ni de negar les emocions, sinó d'aprendre a estar amb elles, sentir-les i nodrir-les. Al capdavall, com més capaç era d'acollir les seves pròpies emocions, més preparada estaria per viure amb consciència i autenticitat. Pots trobar aquests i altres recursos visitant la nostra web www.atencionplena.cat.